això. En principi això és el que s'ha popularitzat, perquè clar, a més, fixem-nos que hi ha trossos de color més blanc i trossos de color més vermell, més de color salmó. Una data important és que el terra de Mart, així com el seu cel, és de color salmó. El cel de Mart, en ple dia, és de color salmó, tot el dia. I a la posta de sol, a Mart, és de color blau, per les components químiques que té l'atmosfera. És a dir, quan a Mart hi ha una posta de sol, el cel es torna blau. I de dia, és de color salmó, com si una tempesta de sorra aquí a la Terra formés permanentment part del cel. Després de la següent fotografia que hem vist, és d'un grup de dues, d'unes quantes galàxies, a la constel·lació de Pegasus, que també la tenim a sobre el cel. Aquestes galàxies estan a uns 200 milions d'anys llum de distància, per tant hem de pensar que si hi ha algú dintre d'aquestes galàxies que per casualitat mirés cap a la Terra i tingués la tecnologia com per veure'ns, no veuria la Terra ni Lleida que hi ha ara, sinó veuria la Terra o Lleida que hi havia fa 200 milions d'anys. És a dir, els dinosauris encara els hi faltava un bon tros per aparèixer, els dinosauris tals com els coneixem nosaltres. És a dir, estan tan lluny però estan tan antic. Nosaltres amb els telescopis, quan mirem el cel, a més de mirar lluny, mirem enrere, mirem abans, mirem en el temps. És una màquina del temps, el telescopi, a grans distàncies. Clar, quan mirem a Júpiter, mirem 40 minuts enrere. Quan mirem a Mart, mirem 10 minuts enrere. I quan veiem això? I quan veiem això, també hem de ser conscients que hi ha una sonda, hi ha una nau espacial automàtica que es diu Cluster, que se n'ocupa de mirar quin és el grau de protecció que ens dona l'escut magnètic de la Terra. És a dir, el Sol té, ja ho hem dit moltes vegades, té aquesta doble personalitat, que per una banda ens dona la vida. Gràcies al Sol existim i vivim. Però per altra banda, ens intenta assassinar cada minut que passa. I la Terra... Això, Josep, som noïm. Sí, és una contradicció, però des de fa milions d'anys. Aleshores, la Terra està protegida amb un escut magnètic perquè el Sol ens envia constantment partícules carregades elèctricament que si no hi hagués aquest escut ens quedaríem fregits com una poma en un microones. Què és aquesta roca? I aquesta roca és una roca molt diferent. Sí. Aquesta rodona que veiem aquí, això és artificial, és a dir, això ho ha fet la nau, per veure que aquesta roca és una roca molt estranya comparat amb les roques que hi havia al voltant, i sembla ser, per les primeres especulacions que s'han fet, que aquesta roca és una de les roques que hi ha semblants a les que es troben al centre del planeta Mart. Aquesta l'ha fet la nau Opportunity, que és una nau que ens ha donat unes alegries immenses, perquè tenia vida calculada per 3 mesos i aporta més de 5 anys treballant. Jo, a veure quina màquina ho fa, que tu li calcules una vida de 3 mesos i tens 5 anys de vida, doncs ja fa més de 5 anys que treballa a sobre la superfície de Mart, i aquesta roca és única i s'està investigant precisament per la seva raresa dintre de la superfície de Mart. I parlant de Mart, avui és divendres. No podem veure les imatges, ja t'ho he dit, no és possible. Bueno. Però explica-ho. El millor és veure el cel. Avui és divendres. Avui, dia 29, té lloc l'oposició del planeta Mart. L'oposició significa que la Terra, Mart i el Sol estan alineats. I aleshores, la Terra i Mart estan al mateix cantó del Sol. Amb la qual nosaltres, a la nit, podem veure Mart, al costat de la lluna plena. Avui hi ha lluna plena. Doncs, quan mirem la lluna plena i veurem un punt de color taronja, si tenim prismàtics, els fem servir. Si tenim telescopi, ja no ho diem. I si no tenim res, mirem. Si no tenim res, veurem un punt taronja al costat de la lluna plena. Allò és Mart. Està en una de les distàncies més curtes que pot estar, que són uns quasi 100 milions de quilòmetres.
Per això, aquest és el planeta Mart. No ho veurem així, evidentment, perquè això només ho pot veure no. Així una nau que hi va allà, a veure-la. Ho veiem així, cap a córrer. Malament, malament. Sí. Doncs el planeta Mart el veurem amb una aproximació de 100 milions de quilòmetres i és un planeta que, com que està el més a prop possible, per això ens en fa adonar que anar a Mart és molt difícil. Anar a Mart suposa, ara com ara, fins que no millori la tecnologia, 6 mesos de viatge d'anada. Quan arribem a Mart ens hi haurem de quedar un any i després 6 mesos més de tornada. Jo no compro, em quedo a casa. Per tant, com a mínim s'ha de comprar un bitllet per 2 anys d'estar fora de casa. Aquest és el planeta Mart, just a l'inrevés, o sigui, capicuat de dalt a baix, de com es veu avui en dia. Avui en dia es veu el pol oposat. El pol oposat, o sigui, sí. Es veu el pol nord de gel. I es veu amb un telescopi o amb uns prismàtics, és la millor oportunitat per veure'l. Doncs ja sabeu, si aquesta nit teniu oportunitat de mirar el cel, en Josep ja ens ha donat aquestes nocions importants, si teniu els aparells adequats, perfectes, si no, a ull nu, com ell sempre diu, que també es pot imaginació. Captar. Quina imaginació i il·lusió, també. Il·lusió. Josep, gràcies, millora't, cuida't molt. Moltes gràcies. Mira, ara farem una pausa per la publicitat i els darrers minuts del cafeïna farem un concurs, tu. Molt bé. Que comença dilluns aquí, en aquesta casa. Gràcies. Cuida't el cap de setmana. Nosaltres fem la pausa i tornem tot seguit. I prepareu-vos, perquè això del cafeïna...